Ai, quin mal! Ai, quin mal! Quin mal! Quin mal? Esclar! Ha d'afectar l'enemic! Poder de transformar l'enemic en un dels 20 ratolins! Llavors... Poder de transformar l'enemic en algú ric! Soc la Memory. M'encanten els diners. De què serviria fer ric l'enemic? Ja t'ho he dit. No em podràs guanyar de cap manera, tu. Mira això d'aquí. Què és això? Això són les dades de com ha anat el combat fins ara. És a dir, les probabilitats de victòria. Com pots veure, aquest 97% són les probabilitats que tu perdis. Que t'has quedat muda? No et pensaves que la nostra diferència de poder fos tan gran, oi? No és això. Només pensava què vol dir allò de sota de tot. Allò de memory zero. No, t'equivoques de lletra. És una X, vol dir derrota. És una X. Mori, derrota, memory, victòria. Vol dir això. Un moment. Aquesta X vol dir mà. Aviam... No pot ser. No pot ser! Prepara't, que vinc! Queden 2 minuts. Bategem-ho. Superfinal en 2 minuts. Tot s'acabarà. El proper atac. No pot ser. Tota l'estona m'he pensat que en Sano havia barrat això, però no és això. Ara que m'hi fixo, això és un signe, també. Au, que et remataré. Poder de fer que l'enemic... Au, no em posis resistència inútil. Les coses han canviat. Què? Per què em batega així el cor? Què et passa? Que no em remataves? Ai, sí, que ho faré! Et remataré! No, és impossible, no puc! Ostres, ho sabia, no puc fer mal! No em diguis què és això. Té el poder de fer que l'enemic s'enamori d'ella i hi ha un intercanvi de sentiments sense vessament de sang. Quin poder tan ple d'amor. Ara ho entenc, el meu poder és fer que l'enemic s'enamori de les meves ulleres. Què diu? Però què dius? Com vols que m'enamori d'unes simples ulleres, dona? Llavors les trencaré. Memory, et pots deixar inconscient amb un cop al cap contra la paret o qualsevol cosa. Si no ho fas, trencaré aquestes ulleres que tu tant t'estimes. T'agrada, noi? Què? A mi no m'agraden, nena. De veritat? No m'agraden gens. Així que no té sentit que les vulguis trencar. Deixa-ho estar. Així no t'agraden? No, no m'agraden gens. Tot el contrari. No les suporto. Vaja, així no t'agraden. Exacte. No les suporto. No les suporto. Carai, llavors les trencaré. No! M'agraden molt. T'has equivocat, Memory. Ets tu qui no em guanyarà de cap manera. Quina mena de lluita és aquesta? Carai, és un poder interessant, aquest. Aquest poder aconsegueix deixar cau el contrincant independentment de la seva força. En cert sentit, és el més fort de tots. L'Aimori. Si no vaig alerta amb ella, podria ser el contrincant més molest. S'ha acabat el temps! Resultat 3-2. L'equip d'en Weki ha guanyat! Hem guanyat! Esclar! Deuen estar contents per la meva victòria, quin total! Llavors puc estar contenta! Visca, visca! Hem guanyat! Com és que els fantasmes també estan contents?
Sembla que amb la vaga han aconseguit un augment de sou, per això estan contents. Visca, visca! He guanyat! He guanyat! Però on sóc? Ja estàs despert? El combat ja s'ha acabat? Tranquil, home. Hem guanyat nosaltres. Ha sigut un combat esgotador, però ens ha donat un bon resultat. Bon resultat? Sembla que en Sano ha arribat al nivell 2. I la Mori ha descobert quin és el seu poder. Ah, i quina mena de poder és? Sí, digue'ns a nosaltres també, sisplau. Un altre dia. I la Rinko? La Rinko... Ai! Jo sóc feble. Sóc una inútil. Perdoneu que us molesti. La Mari Linkari! Escolta, Weki, tinc entès que m'has carregat a l'esquena i no m'has agafat el collaret. Encara que ho hagis fet, ja et dic que no tinc cap intenció de renunciar a aquesta lluita. Però no tornaré a lluitar per lluitar sense cap objectiu mai més a la vida. Quan s'ha acabat el combat i m'he despertat a la infermeria. La infermeria? Estic sola. És clar. Això és que he perdut. He estat 10 anys sense assumir la mort dels nostres companys. I tan sols he estat lluitant sense parar. I al final he perdut aquests 10 anys. Si ho hagués admès abans, segur que hauria tingut una pila de camins diferents. Uns camins que m'haurien donat una vida més feliç, però ara és massa tard. Sí, és massa tard. Ara ja no em queda res. Però què fas, burro? Matthew! M'ha caigut la sopa perquè m'has empantat, burra! Per què me'n dones la culpa a mi, No n'hi ha per tant, no n'hi ha per tant! Digueu, on puc deixar això? Digueu, on puc deixar No n'hi ha per tant, no n'hi ha per tant! Perdoneu-me. Per culpa meva, us heu hagut de sacrificar durant aquests 10 anys. Sé que disculpant-me no n'hi haurà prou perquè em perdoneu. Però... Marilyn, per què ens demanes perdó? Bé que som amics tots nosaltres, oi que sí? Ho hem entès quan hem vist en Weki i els seus companys. Si som amics de debò, no podem estar junts només quan ens ho passem malament.